Hola, bones. Avui el meu company Joan i jo tenim el plaer de convidar-vos en el nostre programa especial 11F. Avui el programa tractarà sobre na Alice Earle i amb nosaltres tenim el plaer de tenir en Pepe Gutiérrez i en Ramon Pistón. Comencem. Hola, bones, jo soc en Ramon Pistón i jo conec a na Sílvia perquè he treballat 20 anys amb ella. Hola, bones. Jo soc en Pepe Gutiérrez i la conec perquè ella va ser companya meva d'institut i d'universitat. Per posar en context als nostres audients parlarem una mica sobre la vida de na Sílvia. Ella va néixer el 30 d'agost del 1935 a Nova Jersey. És una destacada biòloga marina oceanògrafa. Na Sílvia ha dedicat absolutament tota la seva vida als estudis oceànics. Ara, ja gràcies que vos tenim aquí, us farem un torn de preguntes. Per exemple, ara mateix, a dia d'avui, de què treballa? Des de 1998 és exploradora a gran escala de National Geographic. Digueu-nos una dada interessant sobre la seva carrera. Sí, ella ha estat més de 7.000 hores sota l'aigua realitzant investigacions que han contribuït als ecosistemes marins. De fet, ha estat pionera en l'ús de submarins per l'exploració oceànica i ha liderat nombroses exploracions que han revelat dades sobre la biodiversitat. A més de la seva feina com biòloga, fa altra cosa. De la seva vida científica, na Sílvia ha fundat la seva organització Mission Blue, que busca establir àrees protegides marines. I ell actualment segueix sent una veu poderosa en el món de la defensa dels oceans. Moltes gràcies per assistir a l'especial 11F i fins la pròxima. Adeu!